Hola a tots. Anem a per al tercer apartat, les polítiques distributives que té el país, que són aquelles mesures que pren el govern. Per què? Perquè hi hagi una distribució més equitativa de la renda. Ja vam veure que no era realment molt equitativa, llavors aplica a l'Estat les polítiques distributives. Anem a veure amb més detall. L'Estat es marca 4 objectius. Donar seguretat econòmica és el primer, és a dir, protegir els individus davant de successos, de situacions que els hi poden deixar sense ingressos una part del temps. La desocupació, la invalidesa, la vellesa, la maternitat. Aquesta és la primera, donar seguretat econòmica. Quin altre objectiu? Garantitzar un nivell mínim de benestar als ciutadans. És a dir, que tinguin uns ingressos mínims per poder tenir una vida digna. Reduir la pobresa. Intentar que no tinguin una pobresa relativa i una pobresa absoluta, intentar que aquestes situacions no passin al país, ja que també comporta molts conflictes. I el quart objectiu és promoure la igualtat d'oportunitats a tots els ciutadans, que ningú quedi marcat, que ningú per venir de determinada família o d'altres països tingui una manca d'igualtat d'oportunitats. I gràcies a aquests 4 objectius que es marca, aplica unes polítiques distributives, uns instruments per a aquestes polítiques distributives. Quins 3 instruments són? Els impostos, les despeses públiques i la intervenció. Els impostos poden ser directes o indirectes. El seu objectiu és recaudar diners. Per què? Per poder aplicar totes aquestes polítiques que hem dit. Poden ser directes o indirectes. Per això ja ho veurem més detenidament als següents vídeos. Després, la despesa pública. La despesa pública, per què és? Per igualar les oportunitats. Com hem dit, era un dels objectius. L'educació i la sanitat gratuïta per tothom, perquè no hi hagi diferències a les oportunitats. La seguretat social, perquè en moments de seguretat tothom pugui tenir aquella ajuda. I polítiques d'habitatge, perquè tothom tingui dret i no tingui una pobresa i pugui viure a un habitatge. Aquestes són les que es compleixen les que s'apliquen perquè es pugui complir tot el que hem dit abans. I l'última seria la intervenció directa de l'Estat al mercat, com tenir un salari mínim interprofessional. No sé si us sona això, però a cada país hi ha un salari mínim. A Espanya és bastant baix, que s'ha anat pujant els últims anys, però encara i així creiem que és bastant baix. Llavors, ningú hauria de cobrar menys d'aquest salari mínim interprofessional pel nombre d'hores marcat. Doncs aquest apartat és així de curtet, l'únic que és molt important que veieu per què s'utilitzen aquests instruments, que són per complir els objectius i les polítiques distributives de l'Estat. Doncs ens veiem al pròxim.